Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. El politòleg Jesús Gellida adverteix que un govern del PP i Vox després de les eleccions generals del 23 de juliol serà pitjor per a Catalunya. Gellida ha relativitzat l'èxit de la taula de diàleg entre l'executiu de Pedro Sánchez i la Generalitat, però ha volgut alertar aquells que defensen que un govern de la dreta amb l'extrema dreta a Madrid podria servir per revifar l'independentisme. En això estic preocupat perquè hi ha molta gent independentista catalana, no? que pensa o creu, no? de cuanto peor mejor, i dius no, cuanto peor, peor. Vull dir, no, si hi hagués arribés a un govern de coalició, el PP amb Vox, els retrocessos en drets a la resta de l'Estat, òbviament en drets socials, però també en drets nacionals, drets culturals i socials també a Catalunya, serien molt, molt grans, no? I això, alguna gent argumenta que revifaria el moviment independentista, no? Que hi hauria una nova confrontació. D'acord, pot ser, però és que no val tot. No hem de retrocedir en tots aquests drets que han hagut avançant, pactant, no? I aconseguint a través de diferents lluites socials, però també polítiques i de reivindicacions a Madrid i aquí, i ara tindre un retrocés en dècades. De fet, el Benicarlando ha assenyalat que està molt preocupat per les primeres mesures del govern del PP i Vox al País Valencià amb atacs directes a la llengua i la cultura. Parlava amb companys i amics del poble, de la comarca, però també de València, no? I que les primeres mesures, ja llevant subvencions a la promoció del valencià barra català, no? a diferents institucions de promoció de la llengua i cultura valenciana i també catalana, no? Dels països catalans, ja sabem el que és el País Valencià. Hem tingut molts anys de govern de la dreta, però és que ara cal sumar també una volta de rosca més, no? Amb entrada a les institucions de Vox. Deia un company que ho passaran malament aquesta legislatura i que esperen que duri poc. D'altra banda, el politòleg s'ha referit a les últimes enquestes que apunten a una victòria de PP i Vox. Segons Gellida, la publicació d'enquestes serveix per crear tendència i mobilitzar l'electorat, sobretot amb unes eleccions que seran en ple estiu. I, òbviament, algunes enquestes són tendencioses, sí, òbviament, perquè quins mitjans les fan, no? Si rasques una miqueta quins poders o quins... Qui les financia, no? aquestes enquestes. També veiem l'última enquesta del CIS, deia el contrari, no? També és... deia, no? Tornava a pujar el Partit Socialista i quedava molt a prop, no? el Partit Popular. La qüestió és quin dels dos blocs, aquí sí que es mantenen, no? Si suma el PP amb Vox o si suma el Partit Socialista actualment amb Sumar, o el que vindria a ser el Unides Podem 2.0. No? Gellida també ha apuntat quines seran les estratègies de PSOE i PP durant el mes que falta per a les eleccions i també el paper que poden jugar els grans grups mediàtics. Que també hi ha molts votants que han votat al PP o a Vox, i que estan votant en contra dels seus interessos. Per què? Perquè es crida, no, a un vot patriòtic, a un vot de la bandera, no? A un vot per Espanya, no? I en canvi dius, ostres, PP i Vox han votat en contra del salari mínim interprofessional, en contra de la pujada de les pensions, de l'ingrés mínim vital, i així un llarg, etcètera. Llavors, bueno, la gent hauria de pensar una mica, no? Una miqueta aquest juliol s'hi va a votar el per què, no? Defensant els seus interessos o votant, reproduint un missatge molts cops magnificat per alguns mitjans de comunicació que són tendenciosos, òbviament. No tenen un color molt clar i uns apoyen unes candidatures i altres apoyen altres candidatures. Només cal veure quines empreses hi ha darrere d'aquests mitjans de comunicació.